Jornades DT for Regions, intel·ligència artificial i dades massives per les administracions públiques. A Barcelona, el 28 i 29 de juny de 2022. Amb el projecte europeu DT for Regions es crea una xarxa de regions compromeses a la transformació digital. Catalunya és un dels 14 socis. La directora general d'Administració Digital i Organització, Núria Espuny Salvador, va destacar la importància que els serveis públics siguin fàcils d'usar, l'aprofitament de les dades i el canvi cultural per a la transformació digital. S'hi va presentar la primera versió de la Plataforma Europea de Recursos en Intel·ligència Artificial i Dades Massives. La plataforma inclou un espai per intercanviar reptes, estratègies i solucions entre governs i administracions. També un àmbit acadèmic amb recursos educatius per a empleats públics al càrrec de la transformació digital. Es va crear un Premi Europeu al millor projecte de transformació digital del sector públic. Es va constituir un comitè consultiu d'experts d'arreu d'Europa per assessorar el projecte. Els experts van reflexionar sobre com garantir el bon ús que les administracions públiques poden fer de la tecnologia actual. La consellera de la presidència, Laura Vilagrà, va cloure l'acte remarcant l'aposta ferma de Catalunya per buscar inspiració i col·laboració en el marc d'Europa.